Li he d'agrair la invitació al Jordi García, que em posa en aquest compromís, perquè és sempre un compromís parlar davant de professionals. Presenten el currículum i amaguen el que potser avui és més rellevant. Jo, abans d'estar a la universitat, vaig ser professor de secundària i d'ensenyament professional. És a dir, he fet bastant recorregut amb el que representa el món de l'educació i per mi allò va ser el moment en què comença a explicar-se per si mateix què és el que estem fent, què és el que fem en una aula. A mi el títol d'aquesta trobada, el motiu d'aquesta trobada, em sembla raó de celebració i a la vegada em sorprèn. Em sorprèn que haguem d'argumentar el compromís amb la cultura lectora en el món de l'ensenyament. Perquè vol dir, això és un símptoma dels temps que vivim. És un símptoma dels temps que vivim que haguem d'explicar una cosa que per mi és una evidència. Aquesta indissoluble relació entre lectura i educació i formació, cultura i educació. Quan jo estava escrivint aquest llibre sobre el sentit de la cultura, estava alimentant-me en bona part de l'experiència M'han demanat una cosa que per mi és molt difícil, que és parlar només 15 minuts. Em poso el rellotge perquè si em descuido no em costa allargar-me. Quan estava en el Consell de la Cultura de Barcelona, en tots els debats polítics sobre la defensa de cultura, s'estava sempre demanant una més gran relació o implicació entre cultura i educació. I això també a mi em sembla un mal símptoma, perquè per mi no són dues coses separades. No puc entendre la cultura sense l'educació ni l'educació sense la cultura. Al Calixto Vieito, quan li van donar el Premi Ciutat de Barcelona per la seva trajectòria teatral, va dir en el discurs d'agraïment que per ell la cultura era l'educació dels adults. Mai deixem d'aprendre. Un dia sortim de l'escola. Jo no he acabat mai de sortir de l'escola. Molts dels que esteu aquí tampoc. Ens va agradar i ens hi hem quedat. Desafortunadament, la societat no reconeix això com un mèrit. Un dels problemes que tenim avui en dia és es veuen els dèficits socials de la manca d'atenció a l'educació i no es fa el més bàsic per solucionar-ho, que és donar un reconeixement i un recolzament i una dignificació als professionals als quals encomanem aquesta responsabilitat. Però en tots els debats que es parlava d'aquest tema, per mi era evident que estàvem partint d'una dicotomia falsa. La dicotomia entre ensenyament i cultura ens obliga a pensar que si jo porto els meus estudiants al teatre com a part d'un curs, és educació. Si van pel seu compte, és cultura. Si llegeixen un llibre perquè és obligatori en una assignatura, això és educació. Si el llegeixen perquè s'ho passen bé, això és cultura. Aquesta dicotomia no funciona, no té sentit. Hi ha una correlació intrínseca entre aquestes qüestions perquè són els espais on es construeixen els imaginaris, on la gent organitza la seva visió del món. Ho fa, per un costat, en l'espai formatiu de les institucions que s'hi dediquen, però ho fa també continuant endavant aquesta recerca
aquesta recerca de sentit. No? A mi m'ha agradat molt aquesta idea de coses que fem que donen sentit a la vida. I des d'aquest punt de vista, la correlació entre cultura i educació, que, com tots sabeu, en aquest moment estan sota ministeris i conselleries separats. Hi ha moments en què ho posen junt i hi ha moments que ho separen. A mi em sorprèn que mai està junt cultura, educació i mitjans de comunicació, que és l'altre instrument fonamental a la societat de construcció d'imaginaris. Nosaltres podem considerar que l'educació que surt de certs programes de televisió no és positiva, però té una influència en la societat, no? Com poden tenir qualsevol altre d'aquests sectors. La defensa de la lectura es basa en una qüestió tan bàsica. Jo estava mirant aquí els llibres que hi havia aquí baix i he vist un de l'Emilio Lledó, que va ser professor meu de filosofia a la universitat, que no, perquè aquella universitat era un desert, però enmig del desert hi havia alguns fars. El títol del llibre parla de la llibertat i els llibres. Aquesta és la raó fonamental que justifica el compromís amb la lectura. Els llibres, la lectura, és avui en dia el que ens fa lliures. I per mi això és una evidència absoluta. En un moment en què estem preocupadíssims pels efectes de la manipulació de la informació, de la desinformació, del que passa a les xarxes, la millor manera de que la gent no caigui en teories conspiranoiques, paranys cognitius, és precisament llegir. És precisament tenir una visió pròpia del món, uns coneixements que hem internalitzat i que ens acompanyen en tot moment. A mi no m'agrada, he de dir, en tots els debats sobre educació, el tema aquest de la paraula competències em posa molt nerviós. Tot aquest tema de l'educació per competències, perquè, clar, jo soc catedràtic d'una cosa particularment abstrusa, teoria de la literatura i literatura comparada, diguéssim, que és l'abstracció sobre la fantasia. Quina competència ensenyo jo? De què els hi serveix als meus estudiants el que jo faig? Una cosa molt senzilla, els ensenya a pensar. Jo crec que això és la feina fonamental de l'escola. La feina fonamental de l'escola és preparar no mà d'obra pel mercat de treball, sinó ciutadans capaços de pensar per si mateixos, no delegant la seva reflexió al mòbil o a la intel·ligència artificial. En aquest moment, aquest és el gran repte. El gran repte és que trobem la manera de posar com a instrument bàsic, a mi m'és igual si la gent llegeix en una pantalla o llegeix en paper. Llegir és llegir, l'altre és secundari. L'important és llegir, perquè de la lectura surt la capacitat interpretativa, el pensament crític. Jo vaig publicar fa uns pocs anys amb un parell de col·legues un article en anglès que té un títol una mica catastrofista, que es diu The End of Literature, el final de la literatura. Quina és la funció social que encara no té, en un moment en què ha perdut l'hegemonia en la producció cultural. L'article és llarg i avorrit, com és evident, perquè està publicat en un lloc seriós, però l'argumentació és que continuen a haver-hi 1000 motius pel qual la literatura, els llibres, la lectura, tenen una funció social fonamental. Tots vivim ara en un estat d'alarma.
El dimoni ha guanyat unes eleccions. No sé si és el dimoni o un deixeble directe del Marquès de Sade, qualsevol de les dues opcions serveixen. Si un mira els resultats d'aquestes eleccions, el factor que té el nivell educatiu és molt rellevant. És fals pensar, evidentment, que només la gent sense una determinada formació vota a certes persones, a Europa o als Estats Units. Però sí que és cert que tant els motius per estar en contra d'aquest senyor, que no vull nombrar, és com Voldemort, tant els motius per estar en contra com els motius per estar a favor són fonamentalment motius culturals. Les nocions d'identitat, de gènere, la visió dels immigrants, les qüestions religioses, el racisme, totes aquestes problemàtiques que vivim tenen una arrel cultural. I és una arrel cultural que té a veure amb la por a l'altre, té a veure amb la dificultat de conviure, amb la complexitat de la societat en la que vivim avui en dia. Per aprendre a conviure i negociar la complexitat necessitem precisament dels llibres, que són l'eina que ens fa lliures. I em sembla que he complert la meva obligació de cenyir-me el temps. Moltes gràcies.